Episodi 27. El pasdoble de Clara, per Maria Pérez. Lola era una clarinetista apassionada que tocava en la banda municipal. També era fallera de la falla Els Raigs, on havia conegut el seu marit Pepe, el trompetista. Un dia, Lola es va assabentar que estava embarassada d'una xiqueta i es va omplir d'il·lusió. Va pensar que seria meravellós que la seva filla seguira els seus passos i fora amant de les falles i la música. Així que es va proposar escriure-li un pasdoble original per a l'any que la seva filla fora fallera major infantil. Es va passar mesos component la melodia i la lletra, inspirant-se en el seu amor per la festa i per la seva família, però per damunt de tot regnava la il·lusió. Quan per fi va acabar, li ho va assenyar a Pepe, que es va emocionar en escoltar-ho. Junts ho van gravar en un CD i li ho van escoltar amb la seva filla el dia del seu naixement. Li van posar el nom Clara, com el primer clarinet que va tindre Lola quan era xicoteta, i ja no el van tornar a escoltar. El dia de l'exaltació de Clara com a fallera major infantil, la banda estava preparada. Clara estava molt nerviosa a la porta del teatre veient el castell pirotècnic que donava pas a l'acte. Unes notes de música li van cridar l'atenció. Coneixia eixa música, però no sabia ara d'on. Els seus ulls es van enfocar en la seva mare, que tenia unes llàgrimes d'emoció brollant-li. El seu pare, dissimuladament, es va col·locar darrere de Clara i a cau d'orella li va murmurar: «Clara, aquest pas doble que escoltes ja ho vas fer amb res més nàixer. Ho va compondre la teua mare amb tot el seu cor». Clara va plorar de l'emoció, dirigint de nou la mirada directa a eixa dona que li va donar la vida, eixa dona que va volcar tot el seu talent i cor en una composició que tenia una harmonia perfecta, capaç de despertar la il·lusió fallera en el seu cor. En el vi d'honor, de nou, la banda va tocar el seu pasdoble. Clara i la seva mare van tindre l'honor de ballar el pasdoble que li havia compost sota una pluja d'aplaudiments i de pètals. Clara va aprendre a tocar el clarinet com la seva mare, la seva heroïna, i a vestir-se de fallera com la seva àvia, sempre la vestia amb tot el detall. Va decidir que quan fora mare li compondria a la seva filla o fill un pasdoble faller, seguint així la tradició que Lola havia començat.